Us presento la meva escola. Benvinguts a la Mercè. En aquest edifici és tan xul que són d'infantil. Volem conèixer-nos. Promoció Econòmica segueix organitzant a través del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, el SOC, cursos per gent en situació d'atur. Aquesta vegada adreçat a la gent que vol doncs, iniciar-se amb la tasca de socorrista. És un curs de socorrisme, però no és un curs de socorrisme doncs, els típics que fem amb altres, com a complements d'altres professions, sinó per estar treballant en llocs de salvament, a les piscines, platges i altres equipaments esportius on és necessari tenir un socorrista. Un curs que a més té al seu favor. També té la titulació oficial del RUPEC, que és una cosa que és una exigència per poder tenir una feina a dintre del que és l'exigència de socorrista. El curs està dirigit a persones que es troben a l'atur, però han de complir una sèrie de requisits. És un curs on has de fer esforç físic i on també n'hi ha molta gent que ja li agrada el tema esportiu i ja és com que estan més vinculats amb aquest tipus d'activitats. I que des de Promoció Econòmica intenten ajudar. Amb la gent que potser amb aquestes feines té una opció de continuar estudiant per millorar, però que ara mateix s'hi permetran doncs, més independència, més solvència econòmica i també reduir aquesta taxa de desocupació juvenil que ens preocupa molt. Encara queda una de les 15 ofertes i si alguna persona està interessada... Adreçar-se al Departament de Promoció Econòmica, aquí al Molí Fariner, i ràpidament li diran com ha de fer la inscripció, si reuneix els requisits, perquè, repeteixo, és un curs molt específic. No? Els cursos que es fan al Molí Fariner són de dilluns a divendres de 3 a 7 de la tarda, fins al proper mes de juny.